Què esculpirà el temps després d'una ruptura paral·lela? Potser la pols ha permès teixir pàl·lides pàgines privades, on la pluja tot ho esborra. Desmesurada la panxa, 9 mesades pugnen i palpiten per sortir. Disfressades dissimulen llargs patiments i un pànic punyent i precís. Nasqueres en un dia humit com una polpa, petita Paula, amb els peus moix i les parpelles tristes. Fores pubilla sense padró, en plena nit, pobra, sola i abandonada. Amb el puny a la boca, la teva primera paraula caigui en un pou profund, la segona en un matoll de punxes i, pessigada l'ànima, parlares precoç. El temps, amb breus pinzellades, transforma el cos pueril i pinta corbes fines i afruitades, els pits com pomes, el pubis de préssec, malucs com peres. Et perjuraren amor etern, i sense contes de princeses t'enamorares, Paula, fins i tot papallones volaren, com primaveres passatgeres perllongades, malgrat tot, no foren perdurables.